soc cristià perquè la meva vida no tindria sentit si no en fos. De fet, és estat do de Déu. La meva mare i el meu pare hi eren cristians i la meva dona també n'és, els meus fills també en són. Però en realitat, si no hagués estat per Jesucrist, estic absolutament segur que la meva vida no hauria tingut sentit i penso que he pogut ser feliç gràcies a Jesús, de tal manera que no puc fer res més que donar gràcies a Déu perquè ha volgut que en la història de la meva vida, tan atzarosa com qualsevol altra història, doncs hagi pogut conèixer Jesús, fonamentalment a través de la lectura, estudi, pregària amb les sagrades escriptures. En realitat, visc constantment amb la paraula de Déu per pregar cada dia, l'estudio, però per damunt de tot perquè la seva presència omple de sentit la vida. Això per mi és el do més gran que jo hagi pogut mai esperar. Quan van néixer els meus fills, al mateix moment en què naixien, demanava a Déu que els concedís el do de la fe, perquè penso que és l'únic valor absolut que perdura sempre, que omple de sentit aquesta vida i et dona sentit per a la vida que dura sempre, que és la vida amb Déu, que és la vida amb Jesús.